Molt bona tarda, companys. Benvinguts a un nou vídeo per Empires Catalunya. Avui us vull comentar breument tres cosetes. La última guerra, farem algun atac i us explicaré quines coses crec que heu de tenir en compte abans de fer un atac al Tità, i farem una petita ullada a la Torre Ninja. Respecte a la guerra, feliciteu-vos a tots pel resultat. Hem guanyat fàcil, hem guanyat per 1.000 punts de diferència amb un equip rus que devien ser de marca blanca perquè no xutaven gaire, i no he escoltat a ningú queixar-se gaire dels taulells russos, o sigui que deu ser que aquesta vegada ens ha anat bastant bé. Animeu-vos a tots a que no us fixeu només en fer ramats, busqueu també el vostre one shot. Nosaltres tenim una aliança que qualsevol company de la nostra aliança pot fer un o dos one shots a cada guerra amb el seu compte. Llavors no us conformeu només en fer one shot, feu també, busqueu el vostre, perdó, no us conformeu només en fer ramats, busqueu el vostre one shot. Si teniu dubtes, si no teniu clar qui atacar, no passa res, mireu els herois que teniu, busqueu un rival que creieu que sigui adequat, i si teniu dubtes, pregunteu abans de fer l'atac, i els que estem a dins de l'aliança en aquell moment mirarem d'ajudar-vos amb el que puguem. I recordeu, si voleu millorar els vostres atacs i poder analitzar què és el que heu fet bé i què és el que heu fet malament, graveu els atacs per poder-ho revisar després. Anem a fer un atac al Tità i us explico com ho faig jo. Ok, a Titans, bàsicament, a part d'analitzar què és el que fa el Tità, important tenir en compte si és un Tità dels que et posa dany continu, perquè si és aquest tipus de Tità i no portem poció verda, estem morts. Vale? O sigui, imprescindible a la forja en aquest cas portar poció verda. Següent, us trec això i us explico com ho hauríem de fer. Important amb el Tità, tenim una limitació de temps, per tant ens interessa quan més ràpid fem els nostres atacs, millor. Per tant, si col·loqueu els herois amb l'ordre que us interessa que s'activin, encara que els activeu manualment, guanyareu uns segons que sempre van bé. El meu consell, però no és que m'ho hagi inventat jo, o sigui, és a base de mirar en un lloc, mirar en un altre, preguntar a gent que en sabia més que jo i fixar-me en el que fa tothom, i després aquestes coses que he après aplicar-ho i anar modificant en prova-error. El que hem de buscar és, primera posició, un heroi que us doni més atac. Si teniu Mickey i el Tità no rebota blau, és el millor heroi que podeu posar, Mickey. Però si no teniu Mickey, us pot servir un Tarlac, us pot servir un Bocon. Bocon, el problema que té és que a vegades et fa fallar, però creieu-me que encara que et faci fallar, al final compensa, perquè la vegada que dona molt més fort que el que t'ha fet perdre. Si tens un taulell normal, guanyaràs més que perdràs. Si no us agrada Bocon, doncs busqueu dintre dels vostres herois quines solucions teniu. En aquest cas, jo tinc a Mickey, tinc la sort de tenir Mickey, poso Mickey. Segona posició, busqueu un heroi que tregui defensa bàsica o elemental al Tità. Jo en aquest cas posaré Isàrnia. Posaré Isàrnia a la segona posició perquè podria posar a Kirill, però Isàrnia li treu més defensa amb el Tità i a més pega. Kirill li treu menys defensa i no pega, per això poso Isàrnia. Si tingués un heroi que tragués defensa elemental, que baixés la defensa elemental contra blaus, el posaria aquí. Com que no el tinc, no hi puc fer res, per tant, ara ja hi poso herois que peguin, i quan més fort peguin, millor. Per tant, poso Magni, poso Fenrir i poso Thor, que són els tres blaus que tinc jo que peguen més fort. Per què poso Fenrir últim? Perquè Fenrir fa més mal quan menys vida tingui el rival. Per tant, si ataca l'últim, millor que si ataca el primer. Forja. Aquí, important, sempre col·loqueu
la tropa de manar ràpid, amb l'heroi que us interessa que s'activi abans. A mi en aquest cas m'interessa que s'activi més vegades Mickey perquè tingui la potenciació d'atac quanta més estona millor, tot i que amb el manar podria... Bueno, en aquest cas no puc perquè estic pelat, però si tens manar de sobres pots gestionar-ho. Amb titans que no siguin especials o que no siguin titans mítics no cal portar molta forja. Jo normalment porto amb un tità que sigui normal, porto fletxes, porto manar, les pocions petites, pocions verdes si cal, i en aquest últim hi posaria o una bandera vermella, un estandarte de l'oso o un estandarte tortuga, segons si m'interessa més tenir més atac o tenir més defensa, o si tens estandarte del dragón que et dona atac i defensa, doncs estandarte del dragón. En aquest cas tiro amb dues de manar perquè m'interessa activar Isarnia i Mickey quan abans millor. Amb aquesta combinació, amb un panell normal, amb un tità de 12, podeu fer-li tranquil·lament 20, 30, 40, 50.000 punts amb una tirada al tità. Si teniu un bon panell, us podeu anar fàcilment als 100.000. Anem a provar-ho. Només començar, activem Mickey, activem Isarnia i li tiro les fletxes. I ja no gastaré més, encara que tingués, ja no gastaria més, només faig això jo al començar. I ara, com sempre, mirar de buscar les millors combinacions dintre del panell que tenim. Sempre mireu de buscar, de donar el punt crític, perquè així us estalvieu que el tità us ataqui, i ja és tenir una miqueta de sort. Si tenim una miqueta de sort, fàcilment farem 50-60.000 punts, molt fàcilment. Teniu en compte que jo ara estic jugant amb un emulador a l'ordinador i perdo una mica de temps perquè no és tan àgil l'atacar amb el ratolí com atacar directament en pantalla tàctil. Però tot i així veureu que els 20, 30, inclús més, els farem fàcilment. Anem buscant, sempre intentant fer combinacions de 3 al punt dèbil. I quan s'activa ràpidament ens desintoxiquem, ens traiem els estats alterats i ja veureu que encara que no hem fet una cosa extraordinària, veureu el resultat. 40.000 punts. Ja ho veieu, no és complicat. Ara us ensenyo un altre atac i ja vaig sense manar, o sigui, no podré carregar amb el manar. Quines alternatives tenim si no tenim manar? Doncs, per exemple, jo en aquest cas posaria l'estandarte del dragón i com que no tinc manar tiraré de tornados, però normalment jo els tornados els guardo per titans mítics. En aquest cas us ho ensenyo perquè veieu com va, però jo normalment amb un tità normal porto fletxes, banderes vermelles, banderes verdes i manar, i amb això passo. És el més barat i com veieu, si us fixeu en les meves puntuacions de tità, és fàcil fer bones puntuacions. Anem a provar amb això. El mateix, en aquest cas tiro fletxes, dragón, i com que no tinc aquí la combinació, bueno, com que podré fer un diamant, en lloc d'activar el tornado primer faré el diamant. Vale? I ara només gastaré tornados si veig que no puc donar-li el punt dèbil. I els tinc tots activats. Els disparo tots i continuem. Aquí ara activo un tornado. Ok, seguim buscant punt dèbil. Activo un tornado. I ja torno a tenir herois activats. Sempre buscant combinacions que us donin les 3 gemes al punt dèbil. Quan menys s'activi el tità, més fàcilment passareu això. Vale?
Aquí vaig despilferrant tornados, normalment no ho faig, però és perquè veieu que també, si teniu molts tornados, és efectiu, però jo prefereixo guardar-los per titans especials, que és on realment li traiem suc al tema. I ara veureu el resultat, que serà una porrada de punts. 38.000 punts i anàvem sense manar. Amb manar segurament i amb un panell bo et podes amb 40.000, 50.000 molt fàcilment. Vale? Espero que aquests petits consells pel tità us ajudin. El següent tir el faré ja quan tingui manar, ara faré manar, que no vull despilferrar més tornados. Tema de la Torre Ninja. A mi la Torre Ninja és un event que no m'agrada massa, el trobo massa llarg, el trobo massa farragós. Si tingués 30 nivells, encara 50 els trobo masses. Però, com que us volia portar les meves idees sobre això en aquest vídeo, aquesta torre l'estic fent i us explico què faig jo. Els 10 primers nivells els he passat tots en monocolor, menys els 2 o 3 últims que ja sortien dos jefes finals de diferent color. Els he passat tots en monocolor, del color contrari al jefe final. Herois de 3, herois de 4, carregats, sense talentar, i de forja només atac. Fletxes, destrals, meteorits i ataques de dragón. Pràcticament no els he gastat per res. Però fins aquí hauríeu d'arribar fàcil. A partir d'aquí es comença a complicar una mica perquè ja tens doble heroi i ja et redueixen a la forja que podeu portar. Com ho faig jo? Us ensenyo. 2 enemics finals. El nostre amic Cobalt, que fot unes hòsties com panes, i Shale. Shale què fa? Bàsicament és un senador. Per tant, jo en aquest cas aniré amb doble color. Aniré amb 3 verds per anar a per Cobalt i portaré 2 blaus per anar a pel vermell. El vermell em preocupa menys perquè és senador, no em pega. El que m'interessa eliminar és aquest. Per tant, busco 3 verds, 2 blaus. Els blaus ja els tinc col·locats de la partida anterior i me'n vaig a verds. Si porto verds, els més potents, fixeu-vos que aquests són 370, Els més potents de moment me'ls guardo perquè m'interessa tenir-los tots per quan arribin les fases finals. Per tant, com que m'interessa portar un senador, què? Tarla com Elendor. Bueno, tirarem de Melendor, tirarem del mur i faré servir una liana que la tinc al 4-9, o sigui no està pujada a tope tampoc. Ok, en quant a forja, fletxes, destrals, meteorits, i aquí posarem ataques de dragón. Com veieu, en tinc una pila. O sigui, quan arriba a Atlantis, aprofito per fer tota la forja que puc. D'aquesta, que al final és la que gastes més a events i de més. I amb això tirarem. Anem a provar. Vale, doncs fem combinacions verdes. Hem d'intentar, si ens en recordem, i podem, perquè no sempre la partida ens deixarà fer-ho, intentar arribar a l'última fase amb tots els herois carregats. Aquí, si no recordo mal, hi ha 3 fases. Per tant, la següent fase hauríem d'intentar sortir amb tots els herois carregats. A veure si podem. I, bueno, anar vigilant les gemes aquestes rares. No, són 2 fases, però bueno, no he pogut portar-los carregats. Intentar que no ens eliminin herois. De totes maneres, jo ja m'he curat amb salut i no estic fent servir herois que m'interessin massa per les fases de més endavant de la torre.
Bueno, doncs farem gemma, així ja ens traiem del mig això. Intento anar per aquí per no activar Cobalt o activar-lo les menys vegades possibles, si és que ho aconsegueixo. Vale, seguim. I d'aquesta cova ja hauria de caure. I ara que ja no ens peguen, anem a pel senador. Sempre que tingueu dubtes heu de mirar això. Jo quin consell us dono? Jo quan tinc dubtes de qui atacar, ja sabeu que en norma general que funcioni sempre no n'hi ha, però la que jo faig servir i que em funciona bé és, normalment, si és una guerra, per exemple, vaig a pel tanc. Si ja m'he carregat el tanc, vaig a pel ressuscitador. El Xavi ho ha après molt bé, aquesta guerra. Si hi ha un ressuscitador, és important parar-lo. Si ja no hi ha ressuscitador, ja m'he carregat el tanc, llavors vaig a pel controlador de manar. I a partir d'aquí ja se'ns fa tot més fàcil. Bueno, veieu, 2 minuts 32, no ha sigut complicat. Jo ja us he dit que a mi la torre ninja no em motiva massa i no busco tenir molta millor puntuació. Si hagués buscat millor puntuació, doncs de seguida d'arribar als jefes finals hagués tirat de forja i ja està. I hagués gastat tota la forja i hagués millorat aquesta puntuació. Res més, no vull allargar-vos més el vídeo. Només dir-vos que els que heu arribat fins a aquesta part del vídeo, gràcies. No és fàcil per mi fer aquest tipus de gravacions, però mica en mica intento que els vídeos us siguin més interessants, que siguin una mica més dinàmics i més entretinguts. Amb aquest vídeo us he habilitat l'opció perquè pugueu deixar comentaris, que vaig veure l'altre dia que no podíeu, i així em pugueu donar feedback sobre què us semblen els vídeos, fer crítica constructiva, si pot ser, no sigueu massa cabrons, per mirar de millorar-los. I si teniu alguna pregunta, algun dubte o hi ha algun tema que us agradaria que tractés en pròxims vídeos, digueu-me, no dubteu a posar el vostre comentari i mirarem d'adaptar els vídeos a coses que us interessin més. No m'enrotllo més, fins aquí el vídeo d'avui, gràcies per veure'l, fins la pròxima i recordeu, amunt, sempre amunt.